Abans que existís Barcelona, quan tot això encara eren boscos, què va passar aquí? Aquesta història va passar aquí. Som ara mateix a la cantonada de l'Avinguda Via Trajana amb el carrer Binèfar, just al límit entre els municipis de Barcelona i Sant Adrià del Besòs, i aquí, en aquest indret, vam extreure els sediments que ens van demostrar les primeres deforestacions del Pla de Barcelona ara fa 8.000 anys. Els grups neolítics, que són els primers grups d'humans, agricultors i ramaders, arriben de la zona oriental a Barcelona fa uns 7.600 anys, però grups anteriors que habitaven a Barcelona i que, per tant, hem de considerar que eren indígenes de Barcelona, comencen ja a cremar el bosc amb alguna finalitat d'ús de l'espai. Aquests grups preneolítics són grups caçadors-recol·lectors, mesolítics, que diem nosaltres, i per tant són grups que no tenen una economia productiva, és a dir, no cremen el bosc per plantar o per posar ramats, sinó cremen el bosc amb altres finalitats. Podem pensar que la crema de bosc podria estar provocada per obrir espais que facilitessin la cacera. També podria ser que la crema de bosc afavorís el creixement d'algunes espècies vegetals de les quals eren recol·lectors, i per tant ens trobem amb una activitat que podria ser com una mena de precedent del que després serà una activitat productiva, que és l'agricultura. Sabem que Barcelona estava totalment forestada, amb grans masses de boscos, en el moment anterior a l'inici d'aquestes cremes humanes, i que el que sí que sabem és que aquesta reiteració de les cremes provoquen dos fenòmens. D'una banda, baixa la tassa de bosc, per tant, el Pla de Barcelona comença a estar ja deforestat, que és com després s'anirà configurant, diguem-ne, la plana de Barcelona com un espai eminentment deforestat. També canvien algunes espècies vegetals. Per exemple, l'alzina es veu molt afavorida per aquest règim d'incendis. És evident que les grans deforestacions de Barcelona comencen quan arriben els neolítics i necessiten crear zones de conreu, necessiten crear espais de pastura, comencen a deforestar la plana, llavors ja a partir del neolític comencem a veure zones molt àmpliament deforestades. Aquesta deforestació de la plana es va ampliant i quan arriben els romans es troben una plana ja pràcticament deforestada com actualment, possiblement amb els boscos ja molt situats a lo que són les serralades litorals de Collserola. La instal·lació dels romans acaben ja de netejar el bosc i ja en època postromana pràcticament és difícil trobar grans de pol·len d'arbres naturals al Pla de Barcelona, perquè ja queda deforestat tota la plana i pràcticament tota la serralada. Però aquest procés que culmina en època tardoromana o medieval de deforestació, de fet el comencen en aquest punt on estem ara aquests grups de caçadors-recol·lectors amb les seves primeres cremes. Nosaltres a Barcelona el que fem amb el nostre projecte de recerca és reconstruir el paisatge del passat. De fet, el paisatge constitueix patrimoni, perquè en el fons és l'home el que ha anat configurant, creant aquest paisatge. Per tant, a sota dels nostres peus, encara que tinguem sediments del Besòs, aquests sediments no deixen de tenir, haver enregistrat en si mateixos aquest patrimoni nostre, que és com nosaltres hem creat el paisatge de Barcelona. Per tant, la reconstrucció dels paisatges antics, que nosaltres treballem des de fa 10.000 anys pràcticament fins a l'actualitat, el que ens informa és de com l'home ha anat transformant aquest espai en el qual finalment va generar el nucli històric de Barcelona i posteriorment la formació de tots els barris de Barcelona. Aquest urbanisme que veiem a Barcelona no deixa de ser l'etapa final d'aquest procés que va començar fa 10.000 anys amb els primers incendis de Barcelona i que progressivament ha acabat configurant el que és part del nostre patrimoni cultural i diari.